Em dic Maribel Cera Chillida, soc pescadora del port de Sant Carles de la Ràpita. Us parlaré de la meva vida. Als 7 anys vaig començar a anar a pescar. Quan s'aixecava el meu avi i el meu pare, doncs jo anava detrás d'ells i els deia, jo vull anar a pescar. I el meu avi deia, tonta, vés-te'n a dormir. I un pare diu, bueno, si vol vindre, i així ens anava. Agafava el salabre, o ajudava a pescar, o me quedava a dormir baix la coberta, al catre. Però bueno, així vaig començar. Com a dona pescadora, bueno, soc dona, i bueno, sempre dic que me sento privilegiada perquè sempre m'han arropat molts pescadors, els companys, vaja, i he sigut sempre una més. Ni per ser dona ni per ser home. Jo sempre dic que la mar no fa distincions ni per un home ni per una dona. I és una llàstima perquè és un treball molt bonic i m'agradaria que hi haguessin més dones. De fet, són molt poquetes les que anem a pescar. Actualment la cofradia pues, s'ha innovat, també dona llocs de treball a dones. Hi ha una noia que és la primera noia que dona gel. També hi ha una noia que dona números, que és l'encarregada de subhasta. És un món, és un sector patriarcal i que la dona sempre està detrás, a la sombra, ajudant-nos, portant els papers, venent el peix, arreglant les àcies. Sempre està fent un treball no remunerat ni vist i sempre estat detrás.